You ready, man? Que jo escoltava molt la ràdio sol, des de que tenia 12 o 13 anys, perquè el meu pare sempre escoltava la ràdio, i llavors em vaig acostumar que per anar a dormir em ficava a ràdio esportiva a la nit. Vale? Llavors em vaig acostumar, a dia d'avui encara he d'anar a dormir escoltant veuetes, o sigui, m'he de ficar algun podcast, m'he de ficar a la ràdio, m'he de ficar Catalunya Informació, el que sigui. Mai de la vida hagués pogut pensar que amb els meus 4 amics haguéssim pogut fer una cosa que a la gent li agradés d'escoltar, que a la gent li agradés de consumir i que fins i tot a la gent li agradés de pagar uns diners cada mes perquè existeixi, perquè sense la gent que paga religiosament cada mes, la sotana no existiria. O sigui, al principi ho fèiem pagant nosaltres, però va arribar un moment que em diuen, bueno, ostres, al final és feina, però t'ho passes bé, però, jolín, si no hi ha un retorn, doncs costa que les coses durin. Crec que sempre hem fet el que hem pogut, que per mi és una filosofia de vida, fes sempre el que pots. I, hòstia, no ho sé, l'estil que té cadascun crec que és molt diferent, d'en Joel, d'en Manel, d'en Magí, meu, i fins i tot de l'Enric a l'hora de produir-ho. I crec que cadascú ha anat mamant de quan era petit el que li agradava o qui volia imitar i tal, i suposo que hi deu haver alguna cosa innat també de la manera de ser que fa que siguem així. Moltes vegades m'aixeco al matí i dic, hòstia, disfruta-ho, gaudeix-ho, perquè hi haurà un dia que s'acabarà i recordaràs aquells moments i diràs, hòstia, que guapo que va ser, perquè sobretot has fet les coses amb els teus amics, que crec que és el millor que hi pot haver a la vida, passar-t'ho bé o treballar amb els teus amics, crec que és impagable, i no canviaria res. O sigui, gràcies als meus amics, els 4 seus, o sigui, els 4 amics meus, jo he pogut arribar on he arribat. Jo sol no hagués arribat, evidentment, no hagués arribat enlloc perquè el talent que tenen ells és... O sigui, m'empapo del seu talent i llavors fa que vulgui ser millor i gràcies a ells he pogut fer unes coses que em semblen impossibles d'haver fet quan jo era més jove. Andreu, bon dia, som els de la Tec. Escolta'm, ja pots venir a buscar quan vulguis, si vols, aquest matí mateix a la teva comanda. T'esperem, Andreu, gràcies. Bueno, sempre hem dit, nosaltres de la sotana sempre diem que el límit de l'humor és la llei. O sigui, hi ha un moment que quan la llei diu, vale, fins aquí, noi, és el límit de l'humor. Fins que no actua la llei, doncs no hi ha límits. Sí que crec que hem après una cosa aquests 12 anys que portem, i és a dir les mateixes coses d'una altra manera, d'una manera més fina, d'una manera com, no? Una miqueta... O sigui, no tan barruera i que sigui més difícil de denunciar, potser, i ser una miqueta més elegants a l'hora de criticar el que hem de criticar. Fans Terribles és un nom que a mi no m'agrada gens, absolutament gens, perquè sembla aquí com que siguis el rebel de tot, i tampoc rebels, si ens veus, tampoc és que sigui molt i molt rebels. Sí que és veritat que ens agrada fer les coses de manera diferent de les que estem acostumats o que sempre s'han fet. I crec que els números i l'audiència i la gent ens ha donat la raó de que hi podia haver una altra manera de comunicar, una altra manera d'explicar les coses, una altra manera de fer ràdio o podcast, i que la gent, des de casa, es diverteix. A la llarga, el que m'agradaria fer són programes que no siguin d'humor, perquè jo començo a estar una mica cansat de que a tots els programes hi hagi d'haver el toc d'humor final. Sempre hi ha com, no? Ara ja els programes estan... No, vine i donaràs un toc d'humor final. No cal fotre humor a tot arreu. Llavors, jo em sento còmode fent altres coses que no siguin humor, sí. Crec que el que ens agrada molt nosaltres és ficar èmfasi als nostres defectes. O sigui, crec que enfatitzem, no? Doncs, vull dir, a mi, per exemple, els posts que faig a Instagram o quan faig stories i tal, m'agrada remarcar, no? Doncs, hòstia, m'agrada molt menjar, tinc un ego descomunal, m'agrada que em critiqueu, no sé quantos. Llavors, ho fem com molt gros per fer aquesta part de personatge, però jo crec que hi ha moltíssima part de que és la meva persona. Nosaltres no hem inventat res, nosaltres hem agafat coses que ens agradaven d'altres programes i hem fet un patchwork de programa. Llavors, a mi m'agrada molt, sí que és veritat
que amb el Manel a vegades ho parlem, que segurament som els dos que anem més a... No perquè ens triï a nosaltres, sinó perquè diem més sí que el Manel, que el Joel i el Magí. Però sí que ens fixem que hi va haver tot com una època que quasi tot s'assemblava a el que fèiem nosaltres, i a mi em fa molta il·lusió. O sigui, a mi em fa molta il·lusió que gent que escolta La Sotana digui vale, hòstia, doncs això ho puc fer amb els meus amics, ho intento, faig una cosa en català. O sigui, a mi qualsevol cosa que comenci a fer en català, un podcast, encara que l'escoltin 10 persones, estic contentíssim. M'agrada més preguntar coses que potser no s'espera el convidat i fer repreguntes doncs, una miqueta més xorres, podríem dir. Això crec que jo com a presentador és de les coses que m'agraden més. Vull dir, al final preguntar la típica cosa sí que es pot fer, però a mi em fa bastanta gràcia preguntar coses que no s'espera o que mai li han preguntat. Llavors, hi ha molts convidats que surten de La Sotana i em diuen jolín, per fi una entrevista que no és la típica entrevista. Llavors, sempre penso, vale, quan em diuen això és que hem encertat i hem fet bones preguntes. La meva ràdio que escoltava, crec que al principi era Xavier Bosch amb el Cafè Baviera, després escoltava el Jordi Basté amb el Tu diràs, després va venir el Pou, després va venir el Sanabre i aquí em vaig perdre. Sí que és veritat que a casa meva s'escoltava molt Catalunya Ràdio, s'escoltava molt el Puyal, llavors del Puyal. Recordo, però molt vagament, i crec que aquí no puc haver-me empapat, però recordo que el meu pare mirava molt el Força Barça de l'Arús. Això sí que ho recordo, i recordo els divendres a la nit que ho feien, i que feien el Núñez que caminava de genolls i amb aquelles mascaretes, això sí. I llavors el que a mi m'ha agradat més, jo el programa que tinc com més al cap quan vam haver de fer La Sotana i vaig haver de copiar coses, va ser Il·lustres Ignorantes. I em vaig fixar molt amb el Javier Coronas com feia, com deixava parlar, quan veia que la cosa ja estava com molt parlada, ja tenia un altre tema ràpid, però també molt divertit. Llavors, Il·lustres Ignorantes a mi em va marcar bastant. Molt bé, Andreu, maco, et porto la de sempre, el cafè amb llet, el pinxo, aviam, fota'm una mica de lloc per aquí, hosti, què collons és això? Matec, hòstia, m'han donat això de roba, guapíssim. Sí. Fan aquí a Barcelona, Catalunya. Sí? Vols dir que n'hi ha per tant? Que no n'hi ha per tant? Em queda molt bé, mira que és normal que em quedi bé, però ara m'ho vaig a provar i ja veuràs. Molt bé. No et moguis. I si he de tornar a treballar, és una cosa que potser em vols preguntar després, però si he de tornar a treballar de comercial, perquè abans de fer de decidir que em volia dedicar a la comunicació, jo era comercial, jo era molt feliç en comercial. A mi, de fet, vendre m'agrada molt. Vaig ser comercial d'arts gràfiques, venia catàlegs, i venia llibretes, i venia agendes i tot això, i després vaig vendre guants i mascaretes just abans de la pandèmia. 6 mesos abans de la pandèmia em vaig ficar a vendre guants i mascaretes i al cap de 6 mesos va explotar la pandèmia. I jo estava venent guants i mascaretes, que és una cosa fantàstica, sembla feta expressament, sembla que hagi portat jo el Covid, però si jo he de tornar a fer de comercial no tindria cap mena de problema. Jo el que trobo a faltar és que es prioritzi més la qualitat que la quantitat. O sigui, jo crec que una televisió pública, fins i tot una ràdio pública, a mi m'agradaria més que mirés que el programa tingués molta qualitat, que no pas que volguessin tenir molta audiència. Llavors, jo trobo a faltar que es vulguin fer continguts interessants per la població i no fitxar potser gent que potser et dona molta audiència, però potser el contingut no és tan i tan bo. Llavors, crec que a TV3 s'han fet coses boníssimes, s'estan fent coses boníssimes, no dic que no, però crec que el que hauria de fer TV3, en la meva humil opinió, és posar la qualitat per davant de la quantitat. Hi ha una manera catalana de comunicar. Sí, crec que nosaltres som molt nostres i crec que comuniquem molt bé els catalans. De fet, es pot veure que a Espanya hi ha molts comunicadors catalans liderant. Àngels Barceló està a la SER, hi ha Carles Francino, l'Andreu Buenafuente també va anar a Espanya, Alberto ha anat a Espanya. Vull dir que hi ha molts comunicadors, o sigui, crec que tenim una manera de fer molt nostra, però que no només ens agrada a nosaltres, sinó que a fora de Catalunya també agrada la manera que tenim de comunicar. Si he notat enveja per part de presentadors o de l'establishment de la comunicació de Catalunya, no, jo sempre que me'ls he trobat m'han tractat fantàsticament, potser a les esquenes parlen malament, però no tinc res a dir.
crec que al principi sí que era una mica confós, perquè el podcast no sabia si era substitutori dels mitjans tradicionals o no. Llavors crec que hem entès que tot pot anar en paral·lel, que es pot consumir la televisió com sempre s'ha consumit i es pot consumir podcast, i crec que ara ja tots més o menys hem entès de què va el joc i que no ens trepitgem absolutament els camins. Jo sóc un gironí que vaig estar 25 anys dient que jo a Barcelona no hi podria viure, que jo a Barcelona seria impossible que hi estigués bé, que no sé què, i de cop vaig anar a Barcelona per mil i una raons, i ara faig de gironí a Barcelona, que és el que més molesta als barcelonins, perquè ens diuen que tenim una prepotència, que nosaltres som els que més, que no sé què, que no sé quantos, però és que Girona és tan maca, però després et diuen, clar, si és tan maca, per què no vas allà, no? Perquè a Barcelona passen moltes coses i a Girona, doncs, per exemple, fins al divendres a la nit no passa res. De dilluns a dijous treballes i cadascú se'n va a casa seva. A sopar a fora un dimarts a Girona és una quimera, pràcticament, vull dir, no costa molt. Però m'agrada molt sempre a Barcelona fer-me el gironí i quan vaig a Girona fer-me el barceloní. Ser un personatge conegut, jo crec que és fort, vull dir, és grossa la paraula, que crec que no és conegut, o sigui, crec que és conegut en un nínxol molt petit de Catalunya, de que consumeixen la sotana, crec que és públic, crec que l'estem ampliant, el públic, abans era com molt jove i ara l'estem ampliant, vull dir, a vegades ens venen a veure pares amb els seus fills, que els dos escolten la sotana per separat, crec, perquè a vegades comentar la jugada junts amb un pare i un fill o una filla o una mare del que diem a la sotana, doncs a vegades és complicat, però, a mi, quan a vegades algú em diu «Ostres, Andreu, felicitats pel programa, m'agrada molt», o fins i tot m'ha vingut gent a dir-me «Escolta, el meu pare estava malament i li vaig ficar la sotana i des de llavors s'ha animat una mica i s'ha acostumat a escoltar-vos i us agraeixo el que heu fet», o per exemple una persona diria que li van fer una operació així com complicada i el primer que va demanar era que li fiquessin el capítol de la sotana. Això fot una il·lusió tremenda i quan et paren pel carrer o en algun bar o en algun lloc i et diuen alguna cosa, sents satisfacció. Jo almenys sento satisfacció, no em molesten per res. Parlem, evidentment, com si estiguéssim al bar, entesos? Però sí que és veritat que hi ha tota una feinada darrere que hem anat fent durant tots aquests anys de conèixer-nos, de saber què dirà un, de saber què dirà l'altre, de saber en quin moment pot ser més polèmic, en quin moment pots pujar el to, en quin moment has d'estar més sèrio, Les seccions van a part, però que crec que tot això és una feinada que fa que sembli que qualsevol persona o qualsevol grup d'amics es podria ficar una càmera i fer-ho, però llavors quan ho fan no els hi queda tan bé, però potser no els hi queda tan natural. O sigui, costa molt, crec, trobar aquesta naturalitat a l'hora de fer això amb tantes càmeres gravant. Llavors, crec que nosaltres el que hem aconseguit és que hi hagi una naturalitat que faci que la gent que ho veu percebi que podrien fer-ho ells. I això és fantàstic. Això ens agrada molt. Nosaltres vam tenir clar des del principi que havien de venir gent, però que nosaltres havíem de tenir el nostre programa i no dependre de convidats. Perquè els convidats... O sigui, tu no pots fer un bon programa perquè ha vingut un convidat tal, sinó que tu el programa l'has de fer bé i aquell convidat s'ha d'adaptar a nosaltres. El que no pot ser és que el convidat faci que el programa sigui bo. Hem de ser nosaltres que fem el programa bo i el convidat s'hi afegeix. O sigui, ell s'ha d'acostumar a nosaltres i no nosaltres acostumar-nos a ells. Home, per exemple, el primer cop que vam fer Joan Laporta, per mi era com Joan Laporta el tinc aquí al costat, va ser molt fort, amb Gerard Piqué igual, amb Marc Casador, que vam fer cap a final de l'última temporada, va estar superbé. Hem pogut fer, per exemple, el cantant de Carolina Durante, a mi m'agrada molt, l'idolatrava i va estar guai. El cantant de Manel, el Guillem Gisbert, doncs, per mi és un referent des del 2008 que van treure el primer disc. Llavors, això et permet conèixer gent molt xula, i veus que parlen el mateix idioma que tu, que els agraden les mateixes gràcies i que són divertits. I quan de cop s'obre la llum i veiem fins a dalt que està obert, que són 3 pisos, la impressió és grossa i em passa cada vegada. O sigui, no és allò de què t'hi acostumes, és impossible. O sigui, jo cada vegada que obren els llums i veig la quantitat de gent que hi ha, dic, uau, és al·lucinant. Vull dir, fot-te a la retina, que un dia això s'acabarà, però ja ho has viscut i és xulíssim. L'oient més fidel que tenim és el meu pare
De fet, quan acaba el programa sempre tinc un WhatsApp del meu pare dient avui bé, avui malament, avui això, avui no hauries d'haver dit això tal, i en canvi la meva mare m'ho deixa anar de tant en tant quan la vaig a veure em diu bueno, doncs aquell dia vau dir això i potser no hauríeu d'haver dit, I jo, bueno, mare... Però bueno, la meva mare és patidora, al meu pare li agrada una miqueta el show i per tant, doncs bueno, ja es discutiran entre ells com tota la vida han fet. Bona nit Barcelona, bona nit Catalunya, són les 10 de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports, és a dir de futbol, és a dir del Barça, és a dir de Messi! Doncs mira, quan he descobert Batec, he descobert que és una roba polivalent. Tant puc anar a veure els meus pares amb aquest polo i em diuen que vaig molt ben vestit, tant com puc anar amb els meus amics i em diguin que molt bona decisió aquest polo amb aquests texans, perquè és com una miqueta esport, elegant, però sense semblar que fas la comunió. A mi per això em dona... Sí, Batec jo crec que et dona això, tant la jaqueta amb cremallera com la parca que també tinc i aquest polo et permet que sembla que siguis molt elegant, però a la vegada que no estiguis treballant a un bufet d'advocat, sinó que puguis anar juvenil també. Per fora, a mi m'agrada sense butxaca, mai. Mitjón sempre, però des de petit ja, No. Horrorós que vagin amb bambes blanques. Per bé que m'ho entenc, per Zidane té molta perxa, però no sé si vesteix elegant. No, intento ser molt bàsic. El negre. Evidentment que no. I tant, totes les samarretes de propaganda. No m'agrada sopar en pijama. Lionel Andrés Messi. I tant, hòstia. Sí. M'agrada bastant, tot i que la meva àvia, quan em veu, em critica. No. El meu estil personal en una sola paraula és tard. Sempre arribo tard a les modes i llavors he d'anar canviant molt de roba perquè arribo tard i ja no està de moda el que em compro. Mai, m'agradaria molt. És una molt bona pregunta i et diré que podria ser Gerard Piqué. No m'agradaria gens, però la segueixo com crec el 80% de la població.